Benvinguts al Frigion en càpsula 493. Ens anem a Ediciones La Cúpula i ens anem a un autor que també ens agrada molt, que és Luca Varela, amb la última eh, comèdia de Paolo Pinocho. Luca Varela reagafa el seu personatge Paolo Pinocho i ens monta una divina comèdia de Dante, per dir-ho manera, una tragèdia brutal on anirem des de l'infern, Uh, fins al cel, passant per tot arreu i en uh, moments també que arribarem amb una teòrica realitat pandèmica actual. Una bogeria tan visual com narrativa que enganxa de començament a final, amb molta imaginació i amb molt de classicisme al darrere. Amb molt de classicisme que ens recorda això amb molts dels clàssics de la literatura, barrejats, centrifugats per al cervell complex, i realment genial de Varela. Eh, L'edició, format eh, petit, per dir-ho manera, format en novel·la gràfica, amb un dibuix esplèndid de Varela, amb aquests bitons de vermells, que ens va molt bé per aquestes baixades a l'infern, ja us dic que baixarem a l'infern, passarem per una Venècia estranya i misteriosa, molt més estranya que la de, la de Prat i també anirem a, a aquesta realitat entre cometes perquè aquí tot és mentida va sobre la mentida i sobre l'explicar històries doncs, eh, que ens portarà a, avui en dia en un món pandèmic on potser el que sembla no acaba de ser res Eh, realment molt bé, molt espectacular, i amb un dibuix que ja us dic que funciona realment molt, molt, molt bé. Amb aquesta espècie de, de pseudoguardes tan xules, amb aquest dibuix, en aquest cas, aquest inframont, i aquí al darrere, aquests peixos, que ja veureu que també tenen molt a dir, els peixos, a la història. Una pura bogeria que uh, de lo absurda i lo clàssic al mateix temps que és, i entres de ple i jo crec que és uh, el gaudi de molts, molts lectors. Però, això sí, és un còmic per a lectors adults i uh, realment molt, molt potent i molt, molt recomanable. Salut i a llegir còmics!